fa això? Bé. Bé, condenar-hi. El primer que han de tenir clar és el motiu que es volen fer. O sigui, el que tatuar-se s'ha de meditar i s'ha de pensar molt bé, perquè has de pensar que és per tota la vida el tatuatge. Parlem una mica, per exemple, del tatuatge que farem avui. Sí. És un treball molt simple, però alhora és molt elegant, eh? Vull dir que a vegades aquest tipus de treball, per la simplicitat que té, és prou complicat. Vull dir, aquí no hi ha marge d'error. Estàs nerviosa, Judit? Una mica. Una mica perquè és algo que serà per sempre i llavors, bueno, i també per si fa una mica de manca. No noto bé les formes, però sí que noto o que són més aviat puntets o que fos com si rasqués. Hi ha punts que es noten més sensibles que els altres, però bé. Abans de començar a tatuar, se n'assegura molt a l'hora de posar-te'l. M'ha ensenyat com quedava recte, m'ha ensenyat la posició, perquè l'esquena és molt gran. És molt important també que quan us feu el tatuatge aneu a llocs que compleixin realment amb totes les normatives, no? Molt bé, Judit, això ja ho tenim, eh? Te l'entejo bé, te'l podem donar ja per llest. Estic molt contenta, ho he portat molt bé, perquè realment no m'ha fet molt, molt, molt mal. Que molta gent a vegades et diuen la columna, els ossos i això, que fa molt mal, però no és veritat. I ara tinc ganes ja de veure'm el rotllo ja amb la roba, saps? I acostumar-me, que ja el porto, i poder-lo ensenyar, perquè